Et dono la benvinguda a aquesta meditació, a aquest viatge de colors per a equilibrar els xakres. Com sempre, adoptes una postura còmoda, et permets tancar els ulls i permetre aquesta postura còmoda alhora que digna. Els peus ben plantats al terra, les cames ben creuades si t'has acomodat en un coixí. L'esquena com si amb un fil t'estiressin des del sostre. La barbeta un puntet recollida. I des d'aquí li dones presència a la teva respiració, amb un parell de respiracions lentes, profundes. Inhales llargament, sense pressa. Vas expulsant l'aire lentament. Fins que el cos et torna a indicar que has de tornar a inhalar. Amb la següent exhalació envies al cos el missatge, la intenció de deixar anar. Deixar anar les tensions, deixar anar les preocupacions. De fet, fins i tot pots deixar anar la respiració. Pots permetre que recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la. Només l'observes. Només observes la respiració. A l'abdomen que s'infla i es desinfla. S'infla i es desinfla. Lentament. L'abdomen s'infla i es desinfla. Mentre l'abdomen segueix el seu ritme, pots dirigir la teva atenció al cos i deixar anar la pregunta: com està aquí i ara el meu cos? I escoltar. La pots tornar a repetir i només observar, sense jutjar què apareix o què no apareix. Com està aquí i ara el meu cos? Molt bé. Molt bé. Lentament vas deixant el cos per deixar anar la pregunta en un altre àmbit. I et preguntes: com està aquí i ara la meva ment? I observes si apareixen pensaments, amb quina freqüència, amb quina intensitat. Quant espai hi ha entre un pensament i un altre? I els deixes passar. Els deixes passar
I ara llances la pregunta: com estan aquí i ara les meves emocions? I observes. De vegades les emocions les sentim una sensació física, al tronc, a vegades al pit, zona abdominal. Podem dirigir la nostra atenció a aquella zona que potser ens dona informació. Com estan aquí i ara les meves emocions? I està bé allò que hagi anat sorgint, està bé. Està bé. Aprofites aquest moment i imagina que vas a fer un passeig pel camp. Camines tranquil·lament en un dia meravellós. La temperatura és aquella que tant t'agrada per a passejar. Passeges tranquil·lament. Avances per un camí de terra. I aquest camí comença a creuar. Un camp amb tot de flors vermelles. Flors vermelles. Et desvies una mica del camí per a moure't entre les flors. T'entretens amb elles. Toques aquestes flors vermelles, les olores. Vas jugant amb aquestes flors. Moltíssimes flors vermelles. Amb les que jugues. Les olores. T'envoltes de totes aquestes flors. És com si el seu color, el seu vermell, viatgés també pel teu interior. Com si cada inhalació inhalessis part d'aquell vermell que recorre tot el teu interior. I gaudeixes d'aquest moment, d'aquest vermell. D'aquest vermell de les flors. I tornes al camí. I segueixes passejant, caminant, sentint el benestar del vermell al teu interior. I al teu davant, el camí, ara travessa un camp de tarongers, tarongers carregats de taronges, unes taronges ben grans, magnífiques. Tornes a sortir del camí per acostar-te a un dels tarongers, el que més et crida l'atenció. T'hi acostes i hi ha una de les taronges, una de les tantíssimes taronges que hi ha, que et crida l'atenció i t'acostes a aquesta taronja. L'agafes entre les mans
Vas jugant amb aquesta taronja. Observes el pes, com n'és de gran. Fins i tot pots acostar-te-la bé per olorar-la. Com fa uns instants també vas sentint aquest taronja, vas sentint el seu color que va entrant dins teu. Cada inhalació permet que el taronja entri dins teu, viatgi pel teu interior. Et permets uns instants per a sentir-lo, només sentir el taronja, com viatja per dins teu. Surts de nou al camí i segueixes caminant, avançant. I et sorprens perquè fins on arriba la teva vista tot és un camp de blat. Un blat ben groc, brillant groc amb la llum del sol. Tornes a sortir del camí per endinsar-te al blat. Un blat que vas tocant, vas acaronant amb els palmells de les mans. Portes les mans a l'alçada del blat per a moure't i jugar, sentir-lo, sentir el seu contacte, sents el seu groc que va entrant en tu amb cada respiració, aquest groc tan potent, tan brillant, va entrant dins teu amb cada respiració i va recorrent el teu ésser. Tornes al camí, sents aquell groc encara dins teu. I al teu davant s'obre un prat verd, un magnífic prat verd, herba verda, banyada pel sol. T'acomodes per tocar-la. Potser vols seure-hi i anar jugant amb l'herba entre els teus dits. O potser prefereixes estirar-te, obrir bé les cames, els braços i sentir tota l'herba a la teva esquena, als teus braços, també a les mans. Sentir la seva olor també, aquesta olor tan característica de l'herba. I el seu color verd, un color verd que també va penetrant dins teu, un verd que viatja per tot el teu interior. Mentre segueixes respirant i observes el cel, mentre et mantens sobre aquell prat verd, alces la teva mirada al cel. Un cel ben blau, un blau radiant. I mentre et mires aquest cel, sents com el teu cos comença a ser més lleuger, lleuger com una ploma, i vas elevant-te cap a aquell cel blau. Cel blau, t'eleves,
i només t'envolta aquest blau del cel. Un blau que també va entrant en tu amb cada respiració. Un cel ben blau i un blau que entra dins teu. Mentre viatges, mentre voles per aquest cel ben blau, s'acosten a tu unes curioses papallones amb unes ales de color lila, tot un estol de papallones amb ales de color lila que comencen a volar al teu voltant, a jugar, a acaronar-te amb les seves ales de color lila van volant al teu voltant, van acaronant-te, fins i tot alguna descansa sobre teu i observes el seu color, un color lila que també va penetrant dins teu amb cada respiració. Un lila que recorre el teu interior. Unes papallones que t'acompanyen jugant mentre el seu color recorre el teu interior. I mica en mica les papallones van seguint el seu camí. I t'endinses en un núvol blanc. Un núvol blanc. Un núvol blanc que t'envolta. És curiosa la sensació de travessar el núvol. Et genera una curiosa i agradable sensació. Al teu voltant tot és blanc. La sensació el seu contacte és molt curiosa, molt agradable, i tot és blanc, un blanc que també entra dins teu. Amb cada inhalació, aquest blanc va entrant al teu interior, va recorrent tot el teu interior. Blanc, blanc. Blanc, i des d'aquest blanc permets que la teva ment viatgi a algun lloc de calma, a algun lloc en què et sents bé, fins i tot en solitud. Viatges fins allà, fins a aquell espai de calma. Observes aquesta calma que ja duies i aquesta calma que a més et genera aquest espai. Permets que aquesta informació viatgi a cada cèl·lula del cos. T'agraeixes aquest moment per a tu, aquest regal que et fas. Amb aquesta sensació, amb aquest agraïment, lentament vas prenent consciència del cos, les parts del cos que estan sostenint el teu pes. Prens consciència de la respiració, com l'abdomen s'infla i es desinfla. Vas prenent consciència de l'espai que t'envolta,
tornes a dedicar uns instants a agrair-te aquest regal que et fas, aquest moment per a tu. I al teu ritme vas obrint lentament els ulls. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.